Parlem, doncs, d'aquestes actuacions i ho fem saludant el regidor de Medi Ambient, Jordi Maimí Girbau. Jordi, bon dia. Hola, molt bon dia. Bé, parlem en primer lloc d'aquesta actuació de manteniment de camins a sota el far. Per tant, ens situem mentalment a la zona de Can Jaupí. Què ens pot dir, regidor, d'aquesta actuació? Sí, seria la zona pujant cap al castell, diguem-ho així. Doncs quan ja puges i agafes la mà dreta, la pujada cap al far, doncs s'està fent un manteniment de tots aquests camins que feien molts anys després de les actuacions que s'havien fet amb el Tomicus, doncs que no hi ha hagut cap mena d'actuació i el que s'està fent ara és obrir bé tots els camins perquè, bueno, en cas de necessitat, doncs que els bombers poguessin passar-hi i sobretot fer una neteja del que és tot el sotabosc i una aclarida d'estar en el que és la part municipal. De fet, són diverses actuacions que estem ja fent des de fa un parell d'anys, ja tot el que són parcel·les i indrets municipals on podem actuar, perquè siguem conscients que hi ha molta part del bosc d'Arenys Amunt que no és municipal i per directament no podem actuar, no sé que sigui per fer franges i amb les prèvies autoritzacions, i el que estem fent és això, ara actuant en aquesta zona que estava una mica deixada i intentar-la mantenir al màxim. Igual que hem fet en altres llocs, vull dir, a la zona de l'Ajut, doncs també hem actuat no fa gaire a el que és la parcel·la municipal que hi havia a les escales, al costat de les escales, doncs, que també es va tallar un pi molt gran i s'ha fet una neteja perquè estigui perfectament en condicions i que els veïns puguin gaudir-la, i igual doncs, que també s'està fent altres actuacions, com el Real de Can Campeny, doncs, que ara s'ha fet la part baixa i en breu es farà la part alta, doncs, també de neteja, doncs, per aclarir doncs, que si algun moment o altre haguessin de passar bombers, doncs, poguessin també passar per la zona, i també s'ha doncs, actuat doncs, a la Real de per sobre el Pavelló Nou, perquè ens entenguem, els primers 100 metres doncs, hem d'una estesa i una aclarida del que són les alzines de l'entrada al Real, tot i que aquest Real és petit i per allà no pot passar un camió, però sí que volíem netejar aquella zona perquè és una zona on es parca en cotxes, hi ha més moviment, i al final sempre són punts negres doncs, que en un moment donat es pot començar un incendi, i el que estem és fent això, mantinguent al màxim doncs, les actuacions, igual que doncs, s'està fent doncs, durant aquest hivern passat doncs, a la Creueta i zones de Torrembol, Tres Turons, etc., doncs, que es va actuant al màxim doncs, que es pot.